d'un desig que era parlar de la història d'un fruit que és cultivat, i que es recull, i que es comercialitza i s'han de saber productes diferents. Aquest és el punt d'inici. I al final vam intentar que fos una cosa una mica més abstracta, però va romandre el nom. Nosaltres partíem d'una imatge que nosaltres teníem, que tenia molt més a veure amb això que hi ha aquí ara. Sabíem què no volíem explicar, no? I el codi ens va acabar portant aquí. Però inclús dins del codi, si vosaltres ara busqueu imatges dels cultius hidropònics, que no sé si us sona, sí? Doncs són les noves pageses i pagesos d'aquest segle, perquè són gent que va més o menys com alguna agricultora, però tot blanc, tot impolut, neons constants, un munt d'electricitat, no? I ja no és l'aigua i la terra qui ens alimenten, sinó que és una gran empresa, una gran corporació que hi ha aquí dalt amb tot aquest sistema, no? Vull dir que en realitat creiem que estem més a prop del que ens pensàvem.